Bueno, en una època determinada, antes de 1965, Gandia anava creixent i es molestava molt que Gandia estava rodejat. El terme de Gandia estava rodejat per el terme de Beniopo, el terme de Benipeixcar, i Benirredrà estava també junt apegat entre Beniopo i Benipeixcar a Gandia. Entonces Gandia, que era una població, jo crec que sobretot en la comarca important, tenia una perspectiva d'urbanització realment important. I entonces Gandia, al estar rodejat per el terme municipal de Beniopo i Benipeixcar, va intentar o va presentar la possibilitat d'annexionar-se. I en 1965, en un decret llei de l'època de Franco, van acceptar que Gandia fera l'expedient d'annexió de Beniopo, Benipeixcar i Benirredrà. Basant-se realment en la perspectiva d'ampliació del casc urbà de Gandia, no tindre problemes en els pobles que estaven lindant en el terme municipal de Gandia. I ahí tenen l'exemple, en concret, el carrer Sant Jordi, quan Gandia va fer un carrer que limitava en el terme municipal de Benirredrà, de Beniopo, vull dir, Beniopo, al final del carrer, va muntar un muro perquè no poguessin passar per allí i tots els que entraven per el carrer Sant Jorge tenien que pegar la volta i tornar, no tenien eixida de cap tipus. I sobretot també en el carrer de les Palmeres, que anava pel cap a Benipeixcar, Gandia volia que aquest passeig gran o aquesta avenida gran de les Palmeres continuava pel costat de Benipeixcar. Entonces Benipeixcar, per eliminar aquesta ampliació, va construir allí una plaça que és la plaça d'Espanya. I entonces Gandia ja no podia passar ja no podia continuar les carrers de les Palmeres. I tot això, que era un problema per Gandia, Gandia va fer l'expedient en base al decret llei del 65 per annexionar Beniopo, Benipeixcar i Gandia. Com l'expedient bàsicament era precisament la dificultat d'ampliació del casc urbà de Gandia, Beniopo, Benipeixcar i Benirredrà van presentar unes al·legacions. I Beniopo i Benipeixcar van perdre aquestes al·legacions o aquesta fórmula contra aquest decret precisament perquè lindaven en el terme municipal i precisament eliminaven la possible ampliació del casc urbà de Gandia. No ocorria el mateix en Benirredrà, perquè Benirredrà no lindava en el terme municipal de Gandia, sinó lindava en el terme municipal de Benipeixcar i de Beniopo, amb la qual l'expedient que va fer Gandia no tenia cap problema en Benirredrà perquè no lindava en el terme municipal de Gandia. I entonces Benirredrà va poder guanyar aquest recurs i entonces Beniopo i Benipeixcar van perdre el recurs i Gandia es va annexionar Beniopo i Benipeixcar, deixant-se al marge Gandia. I com Benirredrà era un terme molt menudet, Gandia tampoc va recórrer el recurs inicial que va fer l'Ajuntament de Benirredrà. I entonces l'annexió, Beniopo i Benipeixcar va entrar en Gandia i Benirredrà es va quedar com un poble independent de l'Ajuntament de Gandia. Aclarir una cosa, que quan jo em refereix al carrer de les Palmeres, estic referint-me en concret a la República Argentina. La República Argentina, que parteix precisament de vora de l'entrada de Gandia fins a Benipeixcar, precisament la plaça d'Espanya és la que entorpia continuar en el